principals per nens. Ara mateix al poble estan instal·lades diverses cartelleres on s'anuncien actes del poble, però normalment són actes per als adults. I també voldríem fer unes cartelleres que siguessin perquè els nens poguessin penjar les seves coses i informació. Llavors, hi hauria unes bústies a les escoles o a llocs de llar on potser van els nens i ells podrien dipositar la informació i el Consell dels Infants reuniria les cartelleres setmanalment amb la informació que hi dipositessin els infants. I creiem que aquesta proposta és una molt bona proposta perquè també els infants han d'estar incloents a la societat i que creiem que això és un bon pas per fer-ho. I crec que aquest projecte s'hauria de votar per donar suport a totes les coses que els nens puguin anar creixent i anar dipositant ja les seves idees.